Molt bon dia, joves de moda. Us porto una notícia. De fet, us porto una molt bona notícia. I és que fa un parell de dies s'ha publicat La Llista. La Llista és una plataforma on apareix un rànquing amb els creadors de contingut en català, o majoritàriament en català. Hi ha diferents categories d'aquesta llista i la nostra sorpresa ha estat que a la categoria d'emergents sortim els tercers classificats. Això ens ha fet molta il·lusió. Com funciona aquesta llista? Doncs aquesta llista s'actualitza cada mes. Hi ha una puntuació que s'atorga depenent del nombre de likes, el nombre de comentaris, les visites i la interacció que té el creador amb el públic. Dins d'aquesta llista hi ha diferents categories segons el tipus de contingut que fas. I en el nostre cas ens han col·locat a estil de vida. I a la general d'estil de vida estem al lloc 115. Però, com us deia, dins d'aquesta llista hi ha dos grans blocs, que són líders i emergents. I en aquest cas, a la categoria emergents, ens han col·locat a la tercera posició del mes d'abril. Una de les coses molt bones que té aquesta llista és que no tan sols es fixa amb els creadors que tenen molts seguidors o que porten molts anys dedicant-s'hi, sinó que també amb la gent que comencem, com ara nosaltres. Des d'aquí volem agrair als creadors d'aquesta iniciativa i a tu, que si ja ens segueixes et volem donar les gràcies, i si no ens estàs seguint i vols que continuem pujant en aquest rànquing, sisplau no t'oblidis de subscriure't a YouTube i seguir-nos a Instagram. No us en oblideu de seguir recolzant el contingut en català i jo me'n vaig a fer el vermut.